En situacions d'emergència, el temps és or. La rapidesa i la correcta actuació poden salvar vides. La teva seguretat comença amb la preparació. Abans de qualsevol emergència, assegura't d'estar llest. Davant un incendi, la rapidesa és crucial. Utilitza l'extintor adequat. Mantingues la calma i assegura't d'actuar amb precisió. Mantingues la calma, segueix les rutes d'evacuació i assegura't que tots estiguin fora de perill. L'evacuació ordenada salva vides. En una emergència mèdica, saber com aplicar primers auxilis pot marcar la diferència entre la vida i la mort. En les emergències, el treball en equip és essencial. Cada moviment ha d'estar coordinat per a evitar més riscos. La prevenció comença amb una revisió constant dels equips d'emergència. Mai deixis d'estar preparat. Recorda, en una emergència, cada segon compta. La preparació, l'acció i el treball en equip són les claus per a mantenir-nos fora de perill.